Bé, bona tarda, benvinguts a tots en aquesta última sessió del cicle de conferències dels dilluns dels drets humans, un cicle que, com sabeu, està organitzat per les entitats Justícia i Pau, Cristianisme i Justícia, Mans Unides, Càritas Diocesana de Barcelona i el grup de juristes Roda Ventura. I un cicle en què cada mes s'han tractat diferents qüestions que ens afecten a la nostra vida diària, a la nostra vida quotidiana, com és l'accés a l'habitatge o també l'accés a l'aigua. No? Avui, en aquesta última sessió, la volem dedicar exclusivament a Barcelona i també a la seva, concretament a la seva agenda social. No? Estem a les portes d'unes eleccions municipals i el que volem fer és donar la veu a les entitats i a les plataformes socials, però també escoltar una miqueta les propostes que tenen les diferents candidatures que es presenten a l'Ajuntament de Barcelona aquest 26 de maig. Per això, aquesta tarda abordarem cinc grans qüestions. Aquesta tarda parlarem del dret a l'habitatge, parlarem del model de gestió de l'aigua, parlarem també sobre el model de turisme que volem per Barcelona, també sobre pobresa i desigualtat i també de la integració de les persones migrades. I tot això ho farem amb representants de cinc entitats que estan especialitzades en cada una d'aquestes qüestions. No? Parlarem, escoltarem, vaja, la plataforma per un habitatge digne, la plataforma Aigua és vida, l'Observatori d'Antropologia del Conflicte Urbà, la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social i la Fundació Migra Estudium. Així doncs, l'acte s'estructurarà en cinc blocs i per cada bloc un representant de cada entitat exposarà una miqueta la situació en què es troben, exposarà les seves reivindicacions i també formularà una pregunta a tots els set candidats que avui ens acompanyen i que aprofitem per presentar. No? Amb nosaltres tenim representants de les candidatures que es presenten aquest 26 de maig a l'Ajuntament de Barcelona i que actualment tenen representació a l'Ajuntament de Barcelona. Amb nosaltres, tots ells intervindran de menys representació a més, com si diguéssim, i amb nosaltres tenim la Maria Rovira, que és actualment regidora de l'Ajuntament de Barcelona per la candidatura d'Unitat Popular. Bona tarda, Maria. També tenim amb nosaltres l'Ignacio Sánchez, el número 6 de la llista per Barcelona del Partit Popular. Bona tarda. Bona tarda. Tenim amb nosaltres també l'Albert Batlle, el número 3 de la llista per Barcelona en representació del Partit dels Socialistes Units per Avançar. Bona tarda. Què tal? Molt bona tarda. També tenim amb nosaltres l'Elisenda Alemany, la número 2 de la llista per Barcelona en representació d'Esquerra Republicana. Bona tarda. Hola, bona tarda. I també tenim amb nosaltres la Marilén Barceló, la número 6 de la llista Barcelona pel Canvi Ciutadans. Bona tarda. El Ferran Mascarell, número 4 de la llista de Junts per Catalunya a l'Ajuntament de Barcelona. Bona tarda. Molt bona tarda. I el Joan Subirats, el número 2 de la llista per Barcelona en representació de Barcelona en Comú. Bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs, un cop les entitats hagin formulat les seves reivindicacions i la seva pregunta, tots ells hauran de respondre a aquestes qüestions i les entitats en total tindran 2 minuts per la seva exposició i cada un dels candidats haurà de ser més sintètic. Tindrà 1 minut per la seva exposició i serem bastant estrictes amb això perquè volem que l'acte sigui fluid. Estirant de la cadira. De totes maneres, al final de l'acte tindreu 2 minuts per cap per acabar d'esgranar una miqueta el que els hi hagi quedat en el tinter, no? Llavors, al fons de la sala, per controlar una miqueta el temps, us ensenyaran cartells en funció de com aneu gastant el vostre minut. I quan s'acabi... 10 segons i temps. I quan s'acabi aquest minut, s'abaixaran els micros i s'acabarà el torn d'exposició. Vale? Avui ens sap molt de greu, però no podem admetre preguntes del públic perquè el format ja ho veieu que és una mica complicat, però de totes maneres us agraïm que hàgiu vingut en aquesta última sessió del cicle. Abans de començar, també volem agrair la presència de la senyora Montse Suárez, de la Direcció de Serveis de Drets de Ciutadania i Diversitat de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies. I també als presidents de totes les entitats que organitzen aquest cicle. Moltes gràcies per ser-hi. Bé, doncs, si us sembla, comencem.
i ho fem entrant en el primer bloc, que seria el tema de l'habitatge. No? Jo deixaré la paraula a l'entitat, a la plataforma, en aquest cas per un habitatge digne, però abans de tot l'habitatge és un tema molt complex, no? I abasta molts temes, però un dels temes que ha estat més d'actualitat segurament aquests últims dies ha estat sobretot la crescuda del preu del lloguer a la ciutat de Barcelona. Només una dada, l'any 2018 el lloguer mitjà a la ciutat de Barcelona va superar els 900 euros segons dades de la Cambra de la Propietat Urbana, uns nivells que haurien de fer saltar una miqueta les alarmes. No? Doncs la situació però segurament ens la pot explicar molt més o molt millor la Montse Torrent, que és la representant de la Plataforma per un Habitatge Digne i que si vol ja es pot apropar aquí a l'escenari. Ah, doncs allà. Sí. Baixa't una mica. Ara? Sí, sí. Òscar. És que si no, ara. És que si no fa aquell soroll tan horrible que no hi ha aquí. Val. Bona tarda. Ja que els vostres grups es presenten a les eleccions municipals de Barcelona, donem per suposat que coneixen que un dels problemes més greus que té, si no el més greu, fa referència a l'habitatge. Segons el recent estudi de Càritas, el 40% de la població de Barcelona es troba o sense sostre, sense llar, sense un habitatge adequat o amb un habitatge insegur. La nostra pregunta és: quines són les vostres propostes concretes, clares, concises, perquè ens entenguem, amb noms i cognoms, no vaguetats, que tant a nivell de les actuacions que duran a terme com a nivell del pressupost que hi destinaran en els pròxims 4 anys per aconseguir l'habitatge social suficient, i evidentment, com que parlem d'habitatge social, és un habitatge digne, perquè aquest 40% passi a ser el 0%, que ha de ser la finalitat de l'administració. Gràcies. Menys, a més, per tant, Maria, és el teu torn. Sí, bé, bon dia, bon vespre a tots i a totes. Gràcies per haver organitzat aquest debat en primer lloc, i crec que és un format també molt interessant i que ja està bé que les persones, doncs, que estem normalment dins de la institució, deixem més temps perquè les entitats puguin parlar i escoltem, que és un acte, doncs, molt necessari i imprescindible. I entrant concretament amb la qüestió de l'habitatge, una de les coses que nosaltres entenem fonamentals és que l'habitatge sigui considerat un dret, no una mercaderia, com s'ha considerat els darrers 40 anys a la ciutat de Barcelona, però també al conjunt de l'Estat i també a la Generalitat. No? I per tant, que aquest quedi fora del que és el mercadeig per tal de que uns pocs puguin fer beneficis milionaris a costa de gestionar aquest habitatge, a costa de promoure aquest habitatge, moltes vegades amb inversions públiques, però en canvi, no, després, doncs, els beneficis són per uns pocs. Per tant, el primer pas és considerar l'habitatge com un dret que ha de ser considerat per tots i totes com algo fonamental. Gràcies, a la casa també. Jo vinc del sector privat, no estic gens acostumat a la política, però sí que parlaré des del punt de vista privat. No? Jo estic acostumat a portar plays de gent que ocupa les vivendes i em trobo amb moltes màfies. I el primer que faria és regular les màfies. Per què? Això desvirtua realment el mercat. Jo conec molta gent que paga 700 euros tiren una porta i la gent entra pagant el que sigui. Però per què ho dic això? Perquè respectant el principi de la propietat privada, que és el que diu la Constitució, considero que el que s'hauria de fer és complir les promeses. S'havien promès que es construirien fins a 8.000 vivendes de protecció oficial i només s'han fet 720. Hi ha més de 100 solars buits a Barcelona on no s'ha fet res.
on es podia fer, haver fet moltíssimes coses, moltíssim habitatge. Jo personalment porto associacions privades ajudant a la gent del carrer, a la gent sense sostre, i sé el que és el seu problema i sé el que és la necessitat d'acompanyar-los. Què tal? Molt bona tarda i gràcies també per aquesta obligació de síntesi que ens demaneu, que serà molt profitosa pel conjunt dels ciutadans si accedim en el plenari municipal, i això també ens ajuda a disminuir el temps de les nostres intervencions futures. Bé, aquí a Barcelona, evidentment, estem absolutament d'acord amb la preocupació que expresseu respecte al tema de l'habitatge. Nosaltres ens comprometem a recuperar el ritme de construcció d'habitatges nous cada any. L'últim mandat d'un alcalde socialista se'n van construir 1.000 cada any, se'n va construir 4.000 durant l'època de l'alcalde Hereu. Efectivament, en aquest últim mandat, les 8.000 vivendes que es van prometre doncs han quedat en penes, no han arribat a les 800, per tant s'ha de recuperar el ritme de construcció dels habitatges. Tenim 82 solars buits amb una construcció possible de 1.565 nous habitatges. Hem de recordar també que la política d'habitatge ha de tenir també un caràcter metropolità. En l'àrea metropolitana tenim un potencial de 80.000 nous habitatges, que evidentment no els farem tots en un mandat, però hem de posar i hem d'activar perquè puguin ser construïts, i hem d'anar també a les polítiques de rehabilitació, que a més servien també per donar llocs de treball. Hola, bona tarda. Bé, jo crec que quan es diu que 4 de cada 10 llars dedica més del 40% dels seus ingressos a pagar el lloguer o la hipoteca, vol dir que és una ciutat que té un problema, no? I que l'hem de resoldre. I per tant, això no es fa amb respostes parcials o simples, segurament, perquè hi ha molts elements que entren en joc aquí, entre altres coses, doncs, salaris que no són prou justos, l'aparició de fons inversors i voltors, una construcció lenta de pisos protegits. I per tant, hi ha coses que sí que depenen de l'Ajuntament, com per exemple doncs, incrementar les ajudes al lloguer o seguir ferms en el compromís que el 30% de les noves promocions vagin a parar habitatge social, i crec que aquest compromís ja ha de continuar sent, o definir uns criteris clars de les àrees preferents per tal de fer efectiu el dret al tanteig i el retracte, però després, com que és una qüestió complexa i s'ha explicat aquí, i les qüestions complexes requereixen també solucions integrals, nosaltres pensem que cal un govern que no es tanqui en si mateix i que pugui construir complicitats també amb l'àrea metropolitana, i una de les primeres mesures seria seure amb tots els alcaldes i alcaldesses de l'àrea metropolitana per fer una política estratègica conjunta en tota l'àrea metropolitana, liderada per Barcelona, per fer front a la demanda de ciutadans de tota l'àrea. Bé, gràcies. Evidentment, com dèieu vosaltres, tenim un problema d'emergència habitacional. Cal un pacte per l'habitatge, cal diàleg, cal consens, i també per arribar a aconseguir l'habitatge que necessita la ciutat de Barcelona, el que cal també és diàleg i col·laboració público-privada. Quines són les nostres propostes? 10.000 habitatges en 8 anys, 65% de les quals serien de lloguer assequible, col·laboració amb el sector privat per arribar a aquesta fita, 10.000 habitatges també a l'àrea metropolitana de Barcelona, i també tenim dues iniciatives importants. Promoure una millora legal del marc regulador. Què significa això? Incentius urbanístics, fiscals i financers que facilitin la col·laboració pública-privada per la construcció d'habitatge assequible de lloguer, és a dir, l'habitatge assequible al llarg de... Ja, és a dir, poden haver-hi diferents necessitats al llarg de la vida d'una persona d'un habitatge. I després una altra mesura, que són els règims de compensació. Quan hi ha poques unitats d'habitatge protegit en promocions privades, s'hauran de fer aportacions econòmiques per augmentar el parc públic tan necessari a la ciutat de Barcelona. Bé, bona tarda, gràcies. Jo plantejaria l'assumpte també en termes de pacte. Crec que seria bo no entrar en una subhasta, i en canvi ha de plantejar les coses de tal manera que siguin realment factibles i possibles i es despleguin al llarg del temps. Els propers 4 anys, el que plantejament que fa Junts per Catalunya és relativament senzill. D'una banda, abordar el tema de les emergències, són 500 famílies en aquesta ciutat que necessiten des del punt de vista de l'emergència un lloc on viure, són 500 famílies. I després, en canvi, hi ha tot aquell conjunt de persones que pertanyen al que podríem dir a sectors de les classes mitjanes i de les classes treballadores, que tenen un problema seriós de incompatibilitat entre els salaris que cobren, els salaris que obtenen i els preus dels lloguers. El salari mig són 1.300 euros, el lloguer està aproximadament amb 900, això és incompatible. Proposta,
passar del 2% al 25% del parc públic de lloguer social assequible. Això és possible mobilitzant sòl públic. A Barcelona n'hi ha. Es pot fer, no hi ha cap inconvenient en fer-ho, i si a més es desplega des d'un punt de vista metropolità, és possible aconseguir uns objectius compartits. Bé, estem davant d'un problema de caràcter històric, no? Barcelona té en aquests moments 1,5 d'habitatge públic. Perquè tinguem una idea, el promig a França és el 17%, a Berlín és el 33%, a Viena el 40%. París porta en els últims 20 anys, ha passat del 13 al 22% en 20 anys, no?, d'habitatge públic. Nosaltres estem en el 1,5. Això és un element de caràcter històric, no? Es va primar l'accés a la propietat privada amb la desgravació fiscal. La reversió d'això, i quan es va fer vivenda pública, com vivenda de protecció oficial, no es va assegurar que no es pogués vendre posteriorment. I aquest és l'element central, no? És a dir, com fem, com evitem, com reforcem el parc de lloguer i com evitem que la vivenda de protecció oficial que fem acabi venent-se i entrant al mercat. Nosaltres hem impulsat la mesura del 30%, el 30% de les noves promocions d'habitatge perquè siguin habitatge sostenible i habitatge, diguem-ne, assequible. I el que proposem ara és que en els barris on hi ha hagut més pressió turística i de tot tipus de gentrificació, aquest 30% sigui del 50%. Bé, doncs moltes gràcies. Crec que tots ens hem ajustat bastant als tempos, no? Entrem ara al segon bloc i parlem ara de la gestió del model de gestió de l'aigua, no? Perquè en els últims mesos ha crescut el nombre de municipis que aposten per la remunicipalització d'aquest servei, no? Les últimes dades ens diu que dels 947 municipis catalans, 507 opten per aquest model de gestió pública, mentre que 391 encara ho fan per un model de gestió privada i 48 aposten per un model mixt. Però qui té totes les dades i ens ho pot desgranar molt millor segurament és la Míriam Planes de la plataforma Aigua és Vida, i que ens formularà la pregunta. Bona tarda. Moltes gràcies per convidar-nos avui a poder formular una pregunta als candidats i candidates, perquè segurament aquesta legislatura serà una legislatura clau en la gestió de l'aigua i viurem una oportunitat històrica que esperem poder aprofitar. A Barcelona hi ha molts municipis més de l'àrea metropolitana. Tenim una empresa privada que ha gestionat l'aigua sense contracte durant més de 100 anys. Les irregularitats s'han accentuat els darrers 10 anys, pujant la tarifa un 65% i efectuant 75.000 talls de subministrament a famílies que no podien pagar. A més, aquesta situació culmina amb la creació l'any 2012 d'una empresa mixta metropolitana adjudicada a dit a favor dels interessos d'aquesta empresa privada que portava 100 anys gestionant l'aigua sense contracte, que és Aigües de Barcelona. I finalment, aquesta empresa mixta és anul·lada pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya l'any 2016. Ara mateix, durant aquesta legislatura, estem a l'espera que el Tribunal Suprem ratifiqui aquesta sentència i tinguem per fi una sentència en ferm que esperem que es pugui executar. I tenint en compte que les enquestes són clares i diuen que el 80% dels catalans i catalanes estem a favor de que l'aigua sigui gestionada de forma pública, des d'Aigües Vida ens preguntem si en cas de sentència ferma del Tribunal Suprem ratificant aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i per tant anul·lant la creació d'aquesta empresa mixta que avui gestiona l'aigua en precari a l'àrea metropolitana, el seu grup municipal de tots els candidats i candidates treballaria per aconseguir dues coses. La primera, una empresa metropolitana pública de gestió de l'aigua, i la segona, la creació d'un observatori metropolità de l'aigua que pogués permetre a la ciutadania participar de les decisions que es prenen entorn de la gestió de l'aigua. I amb aquests dos ens poguéssim impulsar conjuntament una gestió pública eficient, eficaç, democràtica, sostenible ambientalment i transparent amb rendició de comptes dels gestors. També, i que també ens servís per poder subrogar els treballadors mantenint les seves condicions laborals. Bé, des de la CUP
fent en Barcelona, doncs contestem que sí a les dues preguntes que es formula des d'Aigües Vides, sí a generar una empresa metropolitana per la gestió i el control del que és un bé universal, del que és un bé públic com és l'aigua, i sí a generar un observatori també per tal de poder construir aquesta sobirania on usuàries, on treballadores, puguem decidir com volem que avanci la gestió i aquest model de gestió pública de l'aigua. Nosaltres entenem que l'aigua és un bé comú, de fet on està governant la CUP doncs s'està treballant per la municipalització de l'aigua, hi ha llocs on ja s'ha pogut aconseguir i en d'altres doncs encara està en procés, però el que tenim molt clar és que no pot ser que hi hagin empreses que estiguin doncs, obtenint beneficis milionaris de la gestió del que és un dret i a sobre encara doncs, efectuant talls de subministrament a aquelles persones que menys tenen. Això és una absoluta aberració i lluitarem fermament perquè l'aigua sigui de tots i totes i sigui per tant un bé comú. Bé, jo... Perdó. No estic d'acord amb el fer populisme amb el tema de l'aigua, no estic d'acord amb el que es tallin l'aigua a les vivendes, és una aberració. No estic d'acord que es remunicipalitzi l'aigua. No crec que això garanteixi la transparència. Som l'ens públic, som l'Ajuntament, exigim transparència? Doncs l'exigim perquè fer una cosa pública no garanteix que les coses es faran bé. Fem que sigui transparent i que sigui òptima. No estic d'acord amb el primer, però sí que estic d'acord amb l'observatori. Em sembla molt bé que es faci aquest observatori, però no mai s'han de tallar. Després, és una cosa molt important. El tractament de l'aigua requereix de coneixements nous, de noves tècniques, d'I+D+I. Fer-ho públic no garanteix en absolut. Tindrem un servei públic, com molts serveis públics, que no ompliran les nostres expectatives. Bé, moltes gràcies. Està clar que el dret a l'aigua és un dret fonamental per a l'existència de vida i per tant, doncs, sembla que amb això tots estarem d'acord, però també dir que afortunadament el sector de l'aigua és un dels sectors públics econòmics més intervinguts públicament, des de la mateixa titularitat fins a l'aprovació de les tarifes. Nosaltres optem per consolidar aquest principi de titularitat pública i de gestió professional del servei, que a vegades pot ser amb un soci tecnològic. La distribució en alta ha de ser per descomptat pública i en baixa l'hem de fer a un nivell metropolità. Aquest és un tema, com us has explicat tu, que està judicialitzat, per tant haurem d'estar també a l'espera de la sentència i també tenir present que aquí no podem es prendre mal. Hi han precedents de què ha passat amb altres ciutats d'un tamany semblant a Barcelona, el que això ha arribat a suposar i el que ha arribat a costar. Per tant, repetim, titularitat pública i parlarem després d'una gestió professional que subministri i garantitzi el servei. Sí, sembla mentida que s'hagi de dir això, però és que l'aigua no és un producte financer. L'aigua és un bé comú i per tant la seva gestió ha d'estar sota control públic. No? Sembla que sigui una cosa sentit comú i que a aquestes altures encara haguem de recordar que no és un producte financer, però vaja, la municipalització de l'aigua no és una cosa que ens vingui ara de nou, s'ha demostrat com a altres ciutats europees com per exemple a París, que és una política eficient i una política de qualitat i a més atorga aquesta transparència que ara mateix no tenim perquè la gestió de l'aigua és opaca en molts municipis i per tant això ho volem combatre. A la ciutat de Barcelona cal fer una previsió d'inversions que assegurin la recuperació de l'aigua i oferir una política d'accés amb preus socials a tota la ciutadania. I aquest convenciment que és de la ciutat de Barcelona per la municipalització de l'aigua també ha d'arrossegar l'àrea metropolitana perquè aquesta aposta no sigui anecdòtica sinó que obrim una nova cultura de l'aigua. I si aconseguim que aquest sigui un debat de país, molt millor. Jo crec que hem d'anar cap aquí. Barcelona ha d'actuar de forma coordinada amb l'àrea metropolitana i el seu lideratge és fonamental i una cosa molt senzilla, que quan paguem aigua només volem pagar aigua, ni els interessos ni l'enriquiment d'una empresa privada. Bé, gràcies. L'aigua és un bé públic i no està privatitzat ni es pot fer. La gestió sí que es fa a través d'una empresa mixta, com és l'AMB i és Agbar, i el preu del subministrament de l'aigua no el podem obviar, que el proposa l'AMB i ho aprova la Comissió de Preus de la Generalitat de Catalunya. I també no podem obviar
que hi ha un fons de gestió d'aigües Barcelona que garantitza que cap persona es quedi sense aigua per motius econòmics. Sí que és cert que les administracions públiques han de fer més campanyes de sensibilització i de poder detectar aquelles famílies que estan en risc de la pobresa energètica, que sabem que a Barcelona és més d'un 8,3%. Per tant, nosaltres creiem que això també quedi molt clar. Nosaltres creiem a la col·laboració pública i privada sempre que es faci en criteris de transparència i que siguin de transparència i de qualitat. I també pel tema de l'aigua, que és un tema que ens preocupa, tenim una proposta d'un pla de garantia de subministrament d'aigua per reduir la dependència exclusiva de les capçaleres del riu Ter i Llobregat i poder tenir aigua d'unes altres fonts. Bé, penso que és evident, l'aigua és un dret, el subministrament de l'aigua és un dret que la gent ha de poder rebre sense condicionants de cap naturalesa, per tant és un bé. Aviam, dic, perdoneu-me, apunteu-me bé el temps. Dic, l'aigua és un dret, per tant, de caràcter públic, s'ha de garantir, aquest dret de caràcter públic garantit, també, de fet, és el mateix que passa amb el gas, és el mateix que passa amb l'electricitat, i d'aquí no gaire temps serà el mateix que passa amb internet. La gent tenim dret a aquest tipus de coses. Per tant, des del punt de vista de la municipalització, cap discussió, em penso que és clar. És una mica més complexa la gestió. La gestió ha de ser la més eficient, professional, s'ha dit, és a dir, aquella que garanteix un preu i un subministrament més adequat a les persones. I això pot ser de caràcter mixte, de vegades pot ser de caràcter professional, de vegades pot ser, ni diem, privat. En tot cas, el bé és públic i aquest bé públic no pot deixar-ho de ser. Ha de ser públic perquè és aquell que justament garanteix que totes les persones el tinguin a l'abast. Jo per principi no estic a favor de que tot hagi de ser públic institucional. Crec que les entitats del tercer sector, per exemple, defensen tan bé com les institucions molts cops els interessos públics. Per tant, per mi públic és el que es defensa des de l'àmbit col·lectiu i també des de l'àmbit institucional. Si hi ha col·laboració, millor. Per tant, la remunicipalització no ha de ser una cosa automàtica. Ara bé, hi ha certs temes com és aigua, energia, internet, que jo crec que són estratègics. I aquests han de ser públics i ho han de ser-ho institucionalment, amb garantia institucional. I el de la gestió privada i professional i que vagi bé està molt bé, però hi ha una empresa que es diu Agbar que ha paralitzat la multiconsulta, ha posat tot tipus de plets contra que aquesta capacitat, diguem-ne, de defensa de lo públic es converteixi també en garantia de preus justos, i això és un problema clarament de conflicte polític. I en aquest cas de conflicte polític nosaltres estem a favor de la remunicipalització total i absoluta d'un tema com el l'aigua, també amb la funerària pública, que l'oposició no ens ha deixat tirar endavant, o amb l'àmbit energètic on ja tenim un operador energètic. I això ho ha fet París, ho ha fet Berlín, i per tant no estem parlant de coll de llops de baix, sinó que estem parlant de grans ciutats de tota Europa. Moltes gràcies a tots. Encetem ara, tanquem aquest bloc i encetem ara el tercer, el que volem parlar una miqueta del model turístic de Barcelona, no? Perquè en aquest últim any, el 2018, es va tornar a batre un nou rècord de turistes, en total 8 milions de persones van dormir a la capital catalana i potser la gestió d'aquest turisme és el que ha generat també discrepàncies entre les diferents forces polítiques que estan al consistori, no? L'Observatori d'Antropologia del Conflicte Urbà ha reflexionat sobre aquest tema i el José Mansilla ens formula la pregunta. Hola, bé, jo no porto paperet ni res, així que seré una mica més breu. Bé, a Barcelona tenim un pla, el PUAT, que és un instrument urbanístic per control, que va la intenció de controlar des del punt de vista del territori el creixement del sector turístic des dels equipaments i els serveis que s'ofereixen, no? A mi m'agradaria saber quines són les propostes dels seus grups polítics en relació amb el PUAT pels propers anys, almenys aquest període electoral que ve i els següents, perquè crec que la qüestió turística, i més quan es tracta d'una planificació urbanística, és un tema a llarg termini, no? I això, no? Quines propostes podem fer sobre el PUAT com a instrument de control de l'oferta turística.
Gràcies. Sí, bé, l'Ajuntament de Barcelona, de fet, durant aquest mandat ha aprovat el Pla Estratègic de Turisme i també ha aprovat el PEUAT, al qual nosaltres vam donar suport d'una manera molt crítica, perquè el PEUAT bàsicament el que feia era que deixava que el turisme creixés en certes zones, però en canvi l'atomitzava en d'altres zones de la ciutat. I nosaltres entenem que en una situació on tenim 31 milions de passatgers anuals en aquesta ciutat, no tots pernocten, però de persones que també visiten, si ho sumem, són 31 milions de persones, amb molts allotjaments turístics com a resposta a aquesta demanda, cal que ens preguntem per què la ciutat doncs, ha arribat on ha arribat. I ha arribat aquí perquè hi ha hagut una proposta clara els darrers 30 anys de promoció turística de la ciutat. I ha estat a través del Consorci de Turisme, amb la cara visible de Joan Gaspar, on el sector privat, on la Cambra de Comerç, on el món empresarial del sector turístic ha decidit la política pública del turisme. Nosaltres creiem que cal dissoldre aquest Consorci de Turisme, cal recuperar la gestió pública del turisme a la ciutat de Barcelona i cal, en definitiva, apostar per un decreixement turístic perquè Barcelona deixi d'expulsar les seves veïnes com a conseqüència d'aquest fet. Doncs jo mira, el turisme genera un 12 o un 14% de la riquesa i 160.000 llocs de treball. Criminalitzar el turisme no crec que sigui la solució, perquè em sembla molt populista això d'atacar el turisme, en comptes de seure's amb el sector hoteler i assolir solucions conjuntament, no una imposició dictatorial. Jo crec que el diàleg és el quid de la qüestió, no? Que es diu. Una altra cosa que seria molt important és el d'incrementar les inspeccions dels apartaments. Jo m'he trobat amb apartaments no només de turisme de motxilla, no, de turisme de prostitució, prostitutes que paguen 250 euros per habitació i setmana. Això és una barbaritat, que si incrementéssim aquesta inspecció que no es fa, que no es porta a terme, doncs assoliríem molts dels obres que volem assolir. Per altra part, voldria dir que és molt important que l'Ajuntament cobra actualment de la Generalitat un 50% de la taxa, que són uns 10 milions. Si cobréssim el 100%, serien uns 20 milions que aprofitaríem per altres polítiques socials de molta més importància que criminalitzar el turisme. Bé, nosaltres apostem clarament per la convivència entre l'ús residencial i l'ús turístic. El turisme és la principal indústria de la ciutat, el 15% del PIB de la ciutat ve del sector turisme i a nivell d'ocupació doncs és una de les màximes ocupacions que poden haver-hi. Hem tingut un instrument que ha sigut útil, el PEUAT, que haurem d'actualitzar amb la voluntat de crear també noves centralitats de gestió turística, que no tota recaigui sobre el centre de la ciutat, sobre Ciutat Vella i sobre l'Eixample. Defensem el retorn íntegre en la ciutat de Barcelona de la taxa turística i que aquesta taxa turística, a més, vagi perquè el ciutadà conegui on van aquests diners, per temes de cultura, temes de barris. Crearem el segell turístic, és a dir, perquè se sàpiga en quines actuacions es fan amb el que es treu de la taxa del turisme. Repeteixo, nosaltres considerem que és perfectament compatible el turisme, que ha sigut un dels enriquiments de la ciutat i una de les targetes de presentació de la ciutat de Barcelona, amb una gestió correcta. I sobretot, una cosa que hem de vetllar és per les condicions de treball del personal que treballa en el sector turístic. I aquest és un tema que ens ha de preocupar d'una manera important perquè ha de ser també compatible amb aquesta activitat. Sí, nosaltres pensem que Barcelona s'està venent massa barata, que s'està venent per un preu que no ens mereixem. El turisme és clar que és un bé per la ciutat, però massa turisme i d'un tipus determinat és un perjudici pel conjunt de la ciutat. I per tant, ara mateix la ciutat no recull de cap de les maneres els beneficis que hauria de recollir i que es mereix. I en l'àmbit privat, la desigualtat entre beneficis i el sou mitjà d'un treballador del sector és abismal. I per tant, és una cosa indigna i que l'Ajuntament hi ha de poder intervenir. És hora de governar el turisme i com amb les altres qüestions que han anat sortint, amb habitatge, amb aigua, són problemes complexos on l'Ajuntament sol, per si sol, com una qüestió complexa i global que és, ha de saber construir complicitats també amb altres administracions, com és el cas amb la Generalitat. No? I per tant, la taxa turística als nivells de les grans ciutats europees, augmentar-la segons determinades àrees,
repartir millor la recaptació de la taxa, que ara és de 50-50, fins a arribar a un 80 de l'Ajuntament i un 20 de la Generalitat, i que l'atractiu de Barcelona també sigui capaç de crear sinergies més enllà de Barcelona i que pugui redistribuir el turisme cap a l'àrea metropolitana. Responent a la pregunta, el PAUAT és una intervenció sobre la realitat turística de la qual s'haurà d'anar fent balanç, però és positiva, i creiem que cal un increment sobre els habitatges d'ús turístic il·legals. Bé, gràcies. No ens podem permetre la turismofòbia que hem viscut durant quatre anys a la ciutat de Barcelona. Creiem que el turisme no és l'enemic, genera 140.000 llocs de treball, i també és cert que no volem que tingui el turisme un impacte negatiu en els veïns de la ciutat de Barcelona. Els barris de la ciutat de Barcelona han de tenir la igualtat d'oportunitats independentment on una persona visqui. Quines són les nostres mesures pel turisme? Primer, revisarem el PAUAT, som clars, ho hem dit, revisarem el PAUAT. Això no implica que es pugui incrementar l'habitatge habitual i el manteniment del comerç. Volem que hi hagi un retorn positiu de l'activitat turística a la ciutat de Barcelona i que la taxa també es reinverteixi en els nostres barris i que tingui un impacte positiu. També creiem que és molt important tenir una tolerància zero contra l'ús il·legal d'habitatges d'ús turístic, amb això som molt ferms, més qualitat del sector turístic i dels treballadors que aquí treballen, potenciar també un altre tipus de turisme, el turisme cultural, per exemple creant un gran eix d'exposicions a Montjuïc, i també regularem l'intercanvi de pisos amb motius turístics, on proposarem un model per a regular els intercanvis entre particulars. Sí. Bé, un dels principals problemes d'aquests últims anys justament ha estat aquest, haver convertit el turisme, que necessitava una bona gestió, és cert, en un problema sense aparent solució. Això és exactament el que no ha de fer la política. El turisme, des del punt de vista general, fa aportacions a la ciutat que avui per avui són imprescindibles. El turisme mal gestionat és un problema. La responsabilitat no és del turisme, la responsabilitat és essencialment de qui l'ha gestionat malament. El turisme pot disminuir, sí, sobre la base de taxes, per exemple, turístiques més altes. Taxes turístiques que han de ser perfectament transparents i que han de revertir en el conjunt de la ciutadania. Taxes turístiques que han de servir perquè una part de la, per exemple, la Guàrdia Municipal, la Guàrdia Urbana, sigui capaç d'intervenir en tots aquells casos que no són correctes des del punt de vista dels apartaments turístics i de més. Totes aquestes coses són perfectament possibles. No hem inventat res, no som la primera ciutat turística del món. Som una ciutat que rep molt del turisme, l'ha sabut canalitzar durant molt de temps i en aquests darrers anys realment ho ha fet malament com a govern públic per tal d'afavorir i fer possible que el turisme ens doni beneficis i poques i menys dificultats. Quan vam arribar al govern fa 4 anys, Barcelona ja estava morint d'èxit en turisme. El problema d'una ciutat turística com Barcelona no és tant que hi hagi turisme o no hi hagi turisme, sinó evitar la parc tematització, que no acabem sent Venècia, diguem-ne, no? El que de fet és un parc temàtic que sobre el matí i es tanca la nit, i és un problema de redistribució de costos i beneficis, no? Que sigui Barcelona una ciutat d'èxit no vol dir que tot Barcelona es beneficiï, més aviat els costos estan concentrats i els beneficis també estan concentrats. El que hem fet bàsicament en aquests 4 anys ha sigut, a diferència del que s'acaba de dir, és governar i gestionar aquest tema amb el PAUAT, reduint l'ocupació en les zones que hi havia més presència turística i permetent que s'obrin nous projectes, com per exemple ara s'està fent, en zones on no hi havia turisme, on no hi havia presència turística abans, presència d'apartaments turístics. Hi ha una dada que és irrefutable. Abans es parlava de la manca d'inspecció. Hem tancat 5.000 pisos il·legals. Per tant, hem de recordar aquest fet simplement. Mireu-vos el que ha sigut l'evolució d'Airbnb a Barcelona des del punt de vista de pressió turística i mireu què s'ha fet des del punt de vista de l'Ajuntament. Crec que aquest és un tema central. Sobre la taxa turística, evidentment, estem a favor de que es pugui gestionar tot des de l'Ajuntament. El turisme no és un problema, el problema és la redistribució de costos i beneficis i la capacitat de control d'aquest fenomen. Bé, moltes gràcies. Tanquem aquest bloc i encetem ara el quart. Parlem ara de pobresa i desigualtat perquè, malgrat hagi millorat l'economia en aquests últims mesos, això no ha revertit les desigualtats socials que encara hi ha arreu de Catalunya, i Barcelona no n'és una excepció. No? A més, diverses entitats socials han alertat diverses vegades de que cada vegada augmenten més les persones que es troben en situació de pobresa severa. No? Tot això ho ha estudiat molt la Federació d'Entitats Catalanes d'Acció Social, l'ECAS, i la seva presidenta, la Sònia Fuertes, ens ho explicarà.
Moltes gràcies. Doncs, efectivament, les dades que tenim de pobresa i de desigualtat són dades colpidores i es presenta de moltes maneres. En podríem, malauradament, triar un rostre de dona, de persona nouvinguda, d'un infant, d'un treballador, d'una treballadora pobra. Aquí hem parlat d'habitatge. L'habitatge, la baixa qualitat d'ocupació, ens porta una tormenta perfecta a la ciutat de Barcelona. Nosaltres volíem parlar també del model d'atenció cap a aquestes persones, perquè considerem que encara estem en un paradigma massa assistencial, poc transformador, i és un model en el que creiem que hem d'avançar i hem de posar al final la ciutadania al centre, la comunitat i la persona al centre. En aquest sentit hi ha molts debats, molts no són evidentment competència municipal, n'hi ha d'altres que es pot incidir, model de serveis socials, racionalització de prestacions i garantia d'ingressos. I aquí farem una pregunta molt concreta en relació a un projecte que sí és Ajuntament de Barcelona, que és el Bem-Incom. El que voldríem saber és quina valoració es fa d'un projecte que fa un ajut econòmic però també fa un acompanyament a la comunitat i un acompanyament a la inserció social i o laboral, quina continuïtat li donarien i s'impulsarien polítiques similars com aquest projecte. Gràcies. Sí, bé, el projecte Bem-Incom és el projecte de la renda garantida que s'està fent una part de prova pilot en alguns dels barris de la ciutat de Barcelona i complementa bàsicament d'altres ajudes per tal que les persones puguin cobrir les seves necessitats materials. Ho dic a tall d'introducció, malgrat no ser el govern i no haver-la impulsat. Dit això, nosaltres hem donat suport explícit a aquest projecte, també hem donat suport explícit a avançar cap a una renda universal per tal de garantir condicions materials pel conjunt de veïnes de la ciutat de Barcelona, de la mateixa manera que entenem que cal posar èmfasi en el fet que a dia d'avui el mercat laboral no garanteix salaris dignes per poder viure en aquesta ciutat, no? I per tant que és necessari avançar cap a nous models on tinguem garantits aquestes necessitats materials, és a dir, un habitatge, una llar, uns subministraments elèctrics, poder menjar, etc. i fer-ho, no?, apostant cap a un model de benestar del conjunt de persones. Ara bé, nosaltres creiem que és una iniciativa necessària, també creiem que és una iniciativa que cal, doncs, donar redistribució de la riquesa per tal de poder-la fer efectiva i sostenible en el temps, i finalment entenem que això ha d'anar acompanyat d'uns serveis públics, de titularitat pública, de gestió pública, que responguin als interessos del conjunt de les veïnes. I per tant, on tinguem treballadores que treballin des d'aquesta perspectiva comunitària i no assistencialista, com comentava la companya. Doncs mira, jo ara parlaré, ja que era acció social i aquesta Càritas, jo parlaré d'una cosa que, com us ho dic, vinc no del sector públic, sinó del sector privat, i jo amb uns quants amics ens dediquem, doncs, a sortir als carrers, a ajudar la gent i a treure les prostitutes del carrer. ¿Vale? Us ho dic perquè aquesta ajuda és molt important, però el més important, més que donar diners, és preocupar-se per averiguar quines preocupacions tenen, quin futur tenen i preocupar-se per formar-los. L'acompanyament és crucial. L'acompanyament no es pot donar diners i oblidar-se. No es pot sortir al carrer, donar un bocata i anar corrent. No, l'acompanyament és crucial. Llavors, jo m'agradaria impulsar un observatori sobre les necessitats de servei que requereix la ciutat. Per què? Per refocalitzar la formació de la gent necessitada, concretament els cursos que requereix per insertar-se a la societat. No només de donar cursos en automàtic. Sí. Vols acabar la frase, però... Ja queda clar. Bé, està clar que qualsevol política municipal ha de tenir com a objecte fonamental la lluita per la cohesió social i en el cas concret de Barcelona per plantar cara a la pobresa, especialment la pobresa més sagnant, que és la d'afecte a la infància i també en el camp de les dones. Els últims anys hem viscut realment situacions que ens han de preocupar. Actualment tenim 956 persones sense sostre o sense llar a la ciutat de Barcelona. I ens trobem amb fenòmens que feia 30 anys que havien desaparegut i que han tornat a aparèixer, com per exemple és el fenomen del barraquisme. I en el període 2015-2018 han augmentat fins un 21% les persones sense llar. Això vol dir un augment de les partides dedicades a temes com les beques menjador, temes per fer front a la pobresa energètica, els fons d'emergència per a la pobresa estructural i sobretot també
la col·laboració amb el tercer sector i evitar la cronificació de la pobresa. Per tant, crear sempre noves oportunitats. Sí, malauradament Barcelona no és una ciutat lliure de pobresa. De fet, més d'un quart de la població està en situació de risc o d'exclusió i d'aquesta gent que està en risc d'exclusió, més de la meitat són dones. Per tant, el rostre de la pobresa és femení. Iniciatives com aquesta són necessàries, però cal anar molt més enllà, no? Nosaltres volem assolir un nou acord social entre el conjunt d'actors socials, econòmics i polítics de la Barcelona metropolitana, perquè creiem que aquesta és una qüestió complexa que s'ha d'abordar també des, amb aquesta mirada. Treballarem perquè hi hagi un salari mínim de 1.200 euros a la ciutat i com a primer pas exigirem el balanç social a tots els actors de la ciutat que treballen o col·laboren amb l'Ajuntament, perquè Barcelona no pot ser l'escenari on passin coses o on passin els actors socials i polítics sense responsabilitat i sense compromís amb la ciutat. I per tant també puntuarem l'ètica social en les contractacions. Bé, gràcies. Jo crec que hi ha una dada que ens preocupa a tots, al marge de pertany a un partit polític o un altre, no? I és que a Barcelona hi ha un 20% de persones que estan en risc de pobresa o exclusió social i aquesta nit dormiran o sobreviuen als carrers 1.000 persones. Per tant, Barcelona ha de ser una ciutat referent a la igualtat d'oportunitats i més quan s'ha d'accedir als serveis socials on hi ha una llista d'espera de 20 dies. No? Quan una persona té un problema ha de tenir facilitats i només problemes. En referència al projecte que ens preguntava la senyora Fortes, jo crec que és un projecte que s'ha d'apostar, que ha tingut un èxit, un dels districtes que es va apostar va ser el districte de Sant Martí, i creiem que aquest és un, nosaltres recolzaríem aquest tipus de projectes per dos motius. Primer, perquè és un projecte que ajuda de manera assistencial, però també que potencia l'autonomia i la formació i el poder permetre que les persones puguin desenvolupar el seu projecte de vida. Per tant, projectes com aquests van encaixats a la línia de les nostres polítiques socials de poder ajudar i també poder donar les eines suficients perquè les persones puguin desenvolupar el seu projecte de vida. I torno a insistir, cal una reforma més exhaustiva dels serveis socials de la ciutat de Barcelona perquè la primera atenció sigui durant la primera setmana i no els 20 dies que han d'esperar les persones que tenen un problema. Jo diria que hauríem de mirar-nos dos tipus de situacions que es produeixen a la ciutat. D'una banda, la gent en situació de pobresa extrema. És evident que necessita polítiques específiques i intervenció ràpida. És un nombre important a la ciutat. L'altra, això implica aquest tipus de resoldre la situació d'aquestes persones, implica universalitzar els serveis públics, fer-los eficients i dedicats doncs, a resoldre totes les situacions que es puguin anar produint. L'altra situació és la que té a veure amb totes aquelles persones que per edat, circumstància o alguna característica especial tenen dificultats en el transcurs de la seva vida ordinària. Això passa sovint amb la gent gran, amb un determinat tipus de gent gran, passa sovint amb un determinat tipus de dona i passa sovint amb un determinat tipus de jove, de nen, que viu en la ciutat. Davant d'aquestes situacions cal garantir rendes mínimes, cal afrontar-les i cal fer-les possible. Des del punt de vista del programa que s'ha esmentat, del MICOM, crec que és un programa que cal esperar a veure quines en són els resultats. Pel que tinc entès, pel que he sentit dir, doncs les expectatives són bones i segurament es podrà aplicar d'una manera precisa a partir de l'any 20, si no recordo malament, que és quan s'acaba la prova. Bé, és obvi que la situació a tota Europa, també a Espanya, Catalunya, Barcelona, és un creixement de la desigualtat i una dificultat molt gran de que la feina pugui permetre l'autonomia de les persones. En aquests moments els serveis socials de Barcelona consideren que hi ha un 20% de la gent que va als serveis socials que són treballadors. Això evidentment no passava mai, no? És a dir, en principi les feines permetien la convivència i l'autonomia de les persones. Això vol dir que hem d'anar amb compte amb no convertir les polítiques socials en polítiques de final de canonada, no? És a dir, que vagin recollint diguem-ne, els problemes que el sistema no és capaç de resoldre. I per això el B-Income és un projecte de la Unió Europea que es posa amb experimentació a Barcelona, Trinitat Nova, a Trinitat Vella i a Bon Pastor, i és un projecte que en aquests moments acull 950 unitats de convivència on participen 3.750 persones, 87% dels titulars són dones, el que ens indica
una mica com està situat això, el 47% d'aquestes persones són menors i té una durada de 2 anys. Estem molt contents amb el resultat i és un treball comunitari. Abans la Sònia ho comentava, és un treball comunitari, no és un treball simplement de donar uns diners. I voldria simplement recordar que la renta garantida de ciutadania de la Generalitat en aquests moments està paralitzada amb 2.600 famílies, quan es havia dit, no?, que hi ha més de 50.000 persones que compleixen els criteris de renda baixa per obtenir-les i la Generalitat no ho està fent. Bé, aquí ens hem accedit una mica, però no passa res, entrem ja en l'últim bloc, que és la gestió de l'acollida de les persones migrades i que encara és una de les qüestions pendents, no?, i que el paper dels ajuntaments, en aquest cas de Barcelona, és clau. El José Chordóñez, de la Fundació Migra, ens explica una miqueta la situació i formula la pregunta. Sí, hola, bona tarda. Primer de tot, gràcies per haver accedit a la invitació i estar aquí amb nosaltres i donar-nos l'oportunitat de fer-vos les preguntes, no? Per nosaltres la ciutat és l'espai en el qual desenvolupem les nostres vides, no? Fem la vida i construïm les nostres existències. I això ho fem tots, com tothom, independentment de la nostra condició o de la nostra situació jurídica. Però sí que és cert que precisament la situació jurídica condiciona l'assoliment d'un estatus de ciutadania, no? I decideix qui són ciutadanes i qui no són ciutadanes. I estem parlant de les persones que no tenen una situació administrativa regular al nostre país, estem parlant de persones irregulars, no? Persones en aquesta situació, però també persones que han quedat fora del sistema d'asil, per exemple, o que estan en espera de rebre una resposta a la seva sol·licitud sobre l'asil, i nosaltres ens dediquem a Migrastudium, doncs, a acollir, acompanyar i a defensar aquestes persones migrants, focalitzant precisament a les més vulnerabilitzades, no? Aquestes que d'entrada sembla que estan descartades de la ciutadania. I la nostra pregunta va per, coneixent aquesta realitat, com penseu entomar de manera efectiva una resposta davant de la situació de tants veïns i veïnes en situació irregular i quines mesures concretes adreçareu davant d'aquesta realitat. Gràcies. Bé, en primer lloc, doncs, felicitar la Fundació Migra per la seva tasca que fa, que jo crec que al final supleix una de les qüestions, doncs, que l'administració pública hauria de garantir, d'acompanyar i donar suport. I de l'altra, nosaltres tenim molt clar que Barcelona no pot fer aquesta lluita, no?, per la defensa del dret de totes les persones, de les persones nouvingudes, de les persones migrades, de manera aïllada, no? Tenim una llei d'estrangeria absolutament racista que impedeix que totes les persones, doncs, tinguem els mateixos drets en tant que veïnes de les diferents ciutats, també la ciutat de Barcelona, i això és qüestió, doncs, també de diferents partits que aquí tenen representació a nivell estatal que deroguin aquesta llei absolutament racista que hi va en detriment d'aquests drets. Dit això, creiem que la ciutat de Barcelona sí que es poden abordar diferents qüestions. D'una banda, doncs, generalitzar la pràctica de l'arrelament sense exigència d'un contracte laboral per tal de facilitar d'aquesta manera la regularització de les diferents persones. I de l'altra, una de les coses que ens inquieta molt és que a dia d'avui, doncs, de les 30.000 persones que treballen per l'Ajuntament de Barcelona, 15.000 de manera amb serveis municipals i 15.000 de manera externalitzada, no hi tenim gairebé persones racialitzades, no? I per tant no respon a la diversitat que hi ha actualment a la nostra ciutat. De fet, si ens mirem aquí, no tenim gairebé cap persona racialitzada. Això ho hem de revertir i per tant la institució, l'administració, també ha de mostrar aquestes diferències i aquesta diversitat que tenim latent a la nostra ciutat perquè aquestes comunitats també se sentin interpel·lades. Sí, breument. Jo crec que és un problema típic de caure en el populisme. Per què dic això? Perquè lluitar contra la immigració és un tema de lleis estatals o lleis que no són competència de l'Ajuntament de Barcelona. Em recondueixo al que hem parlat abans. És ajudar aquestes persones és enfatitzar en la seva formació, enfatitzar en la renda garantida, enfatitzar en l'acompanyament, enfatitzar en la creació de vivendes oficials. Lo important és estar amb ells, però no podem fer res més que acompanyar sense tenir capacitat per legislar.
sobre aquesta matèria. La meva opinió. Sí. Bé, Barcelona ha estat històricament una ciutat capdavantera en la condició social o les persones que han vingut. Pensava que és una realitat que remunta de molts anys del municipalisme democràtic. Hi ha hagut alguns temes que han sigut exemplars en el món, com va passar, per exemple, tota la crisi humanitària durant la guerra dels Balcans. Però està clar també que aquest és un tema que hem de fer un abordatge molt integral. Barcelona pot ser l'impulsora d'aquesta coordinació, però està clar que hi ha temes que s'han de discutir amb la Generalitat, que s'han de discutir amb l'Estat, que s'han de discutir amb els països d'origen de moltes d'aquestes persones i, per descomptat, hem demanat també el suport de la Unió Europea, perquè, al contrari, anem en una situació que podria arribar a ser ingovernable. Posarem l'exemple dels menors no acompanyats, que és un dels temes que en aquests moments està ben d'actualitat. Barcelona va rebre l'any passat 3.200 menors no acompanyats. Això és ingestionable. Això et poden dir els responsables de les polítiques socials de la Generalitat i els propis serveis municipals. Per tant, convé fer una política integral per abordar aquest tema i, sobretot, fer assistència quan convingui, però sobretot treballar amb noves oportunitats. I aquestes noves oportunitats, algunes de les vegades, se'ls han de donar als seus països d'origen a través de programes de retorn assistit. A mi hi ha una cosa que podríem fer demà, que és que els partits polítics sabessin la responsabilitat política que tenen i que deixessin de fer discursos xenòfobs. Aquesta seria la primera responsabilitat política que li demanaria molts partits que van a les eleccions municipals, no només a Barcelona, sinó a la resta de municipis, per exemple, una irresponsabilitat. Sobre això, òbviament, és una resposta multinivell, on Barcelona no pot quedar aïllada a l'hora de donar respostes, hi ha d'anar més enllà, però està clar que des de Barcelona s'ha d'establir un circuit d'acollida, d'acomodació i d'accés a la ciutadania que formi, informi i acompanyi. Tota persona que viu i treballa a Barcelona ha de poder decidir el futur d'aquesta ciutat. Crec que això és clar meridià. Quan deia respostes multinivell, òbviament, denunciar la llei d'estrangeria, que prohibeix el dret a vot a milers de veïns i veïnes d'aquesta ciutat. El 28 d'abril, un 15% de la població de Catalunya no va poder votar. Persones que viuen, que són els nostres veïns, les nostres veïnes, que comparteixen el pati d'escola, que van a jugar amb els nostres fills i filles, crec que això no es pot permetre. I des de l'Ajuntament cal impulsar plans d'ocupació adreçats a persones estrangeres sense autorització administrativa, programes d'inserció laboral per permetre que aquesta gent que vol col·laborar al desenvolupament econòmic de la nostra ciutat ho pugui fer. Gràcies. Barcelona ha estat sempre una ciutat amiga, una ciutat oberta, i nosaltres creiem que és molt important, a més, que no sabem que no és fàcil deixar el país d'origen d'una persona i més a les circumstàncies que venen, arribar a Barcelona i pràcticament començar de nou. Per tant, nosaltres creiem que s'ha d'acollir els refugiats i organitzar la immigració de manera responsable, i aquí cal un pacte entre totes les administracions públiques que hi siguin responsables. Creiem que això és molt important, que tots els ciutadans que estan a Barcelona i tinguin els seus drets i els seus deures, i també creiem que és molt important evitar la confrontació i evitar els guetos. Hi ha un tema que ha sortit ara i és un tema que ens preocupa, que és el tema dels menors no acompanyats, els MENA. Què s'ha de fer? Aquí cal un pacte entre totes les administracions públiques i, entre altres coses, cal augmentar el número d'educadors. Catalunya continua sent la comunitat autònoma que té menys número d'educadors per menors que té. Per una altra banda, també cal un seguiment d'aquests menors i també fer programes de formació, de prevenció de conductes de risc que poden ser perjudicials tant per ells com pel seu entorn. Bé, diria que com a principi hauríem de tenir clar que Barcelona és una ciutat que històricament ha sigut justament d'emigració. I com a tal hem construït algunes de les nostres millors virtuts, el talent de la gent, la tolerància, totes aquestes coses que caracteritzen la ciutat i que ens agraden com a característica de la pròpia ciutat. A punt primer. A punt número dos. Hi ha dues casuístiques diferents. La primera és la que té a veure amb la gent refugiada, la gent que arriba o els menors que arriben a la ciutat. Necessiten solucions específiques que estan en el context d'una llei d'estrangeria que no és bona. I aquí no hi ha altra solució que pacte i modificació de la llei, a més d'acompanyar aquestes situacions més complexes, des del punt de vista laboral, professional, totes aquestes qüestions que ja s'han explicat. Hi ha una segona qüestió que em sembla que és un precedent imprescindible perquè l'altre funcioni bé. És que en termes generals entenguem que hi ha molta gent que viu a Barcelona, que és de procedència urània, que fa 4, 5, 10 anys que viu entre nosaltres i encara no han aconseguit viure una normalitat democràtica suficient, perquè no hi ha una mirada suficientment acollidora sobre aquest tipus de persones que viuen aquí, que treballen aquí, fan el mateix, exactament el mateix que nosaltres, i no sempre poden desplegar els seus drets democràtics.
Sí, l'any 1996 Barcelona tenia el 4% de persones nascudes fora d'Espanya, el 96. En aquests moments és el 25%. O sigui, amb aquests 22 anys el salt ha sigut espectacular. I com es deia abans, això no s'ha notat a nivell d'administració, a nivell de serveis públics, ni tampoc al nivell de la capacitat d'aquesta gent de, en molts casos, poder decidir sobre el seu futur a les eleccions. Per mi em sembla que aquest és un element central. Nosaltres en aquests anys hem incrementat moltíssim el servei d'atenció a l'immigrant, hem desenvolupat un programa Nàusica, que és un servei que intenta articular l'ajuda a les persones sol·licitants d'asil excloses de les ajudes estatals. Hem creat un document de veïnatge, que és molt important, perquè això permet que la gent que sense papers pugui tenir accés al sistema sanitari i pugui portar els seus fills a les escoles públiques. Sense aquest document de veïnatge, en molts casos això no es permet. Crec que és un tema molt important. Hem parlat de la campanya La meva ciutat, el meu vot, per permetre que la gent pugui votar i facilitar-ho. Hem fet un conveni de col·laboració amb Open Arms per treballar en aquest terreny. Hem promogut la campanya Celebrem Barcelona. Avui cal dir que és el dia que s'inicia el Ramadan i és important que la ciutat entengui, aprengui i comparteixi la festa d'una part molt important dels seus ciutadans que avui comencen el Ramadà. I hem actuat, acabo, contra les expressions d'odi i de racisme que estan proliferant i són molt preocupants, i no només en els carrers, sinó també els representants polítics. Bé, hem acabat ja els 5 blocs. Segurament us han quedat moltes coses a la recàmera, no? Moltes. Doncs ara us donem 2 minuts a cadascú per recollir tot el que us hagi quedat pendent de dir i dirigir-vos al públic que avui ens acompanya per dir-los allò que veieu més oportú. Maria, comencem per tu. Bé, nosaltres bàsicament el que defensem és una Barcelona de la seva gent, dels seus barris, del seu teixit també comunitari, una ciutat i un ajuntament que posi per endavant doncs, les necessitats de les veïnes per sostenir les seves vides, per tenir una llar, per tenir accés a subministraments bàsics, per tenir accés al conjunt del benestar que fa que ens desenvolupem com a persones, en lloc de primar doncs, l'interès dels lobbies econòmics, de les grans empreses que s'estan lucrant i beneficiant a costa precisament doncs, de gestionar aquests drets socials que haurien d'estar garantits pel conjunt de veïns i veïnes de la ciutat. Posem especial èmfasi en la situació de precarietat, en la situació de vulneració de drets que estan patint les dones, que estan patint les dones migrades, que estan patint també doncs, les nostres àvies. Barcelona és una ciutat envellida, Barcelona és una ciutat que ha d'avançar en la gestió de les cures, en la gestió del sosteniment de la vida, i precisament el sector més precaritzat són aquelles dones que cuiden a les persones de la nostra ciutat. Per tant, les posem a elles com a brújula de cap a on ha d'avançar aquesta ciutat. Una ciutat dels serveis públics, dels serveis també de qualitat, una ciutat que empoderi la seva gent i una ciutat on això no dependrà només dels partits polítics que hi hagi a l'Ajuntament, sinó que dependrà també i sobretot del conjunt de veïnes organitzades, mobilitzades, fiscalitzadores, que construeixin comunitat, que construeixin també autèntica política pública com la que s'està fent aturant els desnonaments, que no ho està aturant l'administració pública, que no ho estan aturant aquestes lleis que suposadament s'han aprovat en certes institucions, sinó que les estan aturant les persones organitzades posant-hi el cos i posant-hi el cor. Nosaltres creiem doncs, en la Barcelona de l'1 d'octubre, en la Barcelona on la gent es va mobilitzar, on la gent va sortir al carrer, on va defensar el conjunt dels seus drets polítics. Ara també cal que defensem els drets socials per tots i per totes les veïnes. Sí, jo en primer terme defenso el polític al carrer, no el polític que surt cada 4 anys enfront de la gent. El polític que vagi a veure la gent, que se la conegui. No? M'agrada molt el Bou, que va pels barris, coneixent els comerciants, i parlant sobre els seus problemes per tal d'ajudar i saber qual és l'abast del problema. Per què dic això? Perquè en el tema de vivenda s'hauria de fer un estudi sobre la quantitat de vivendes que n'hi ha desocupades i les que estan ocupades en mà. Per què dic això? Això és seguretat jurídica. Si n'hi ha uns 5.000 hogars
o llars sense, sense ocupació, si hi ha seguretat jurídica, les persones que són propietaris de vivenda les trauran al mercat. I això és molt important. Primer, hem de conèixer l'abast del problema, l'abast que tenim. En segon lloc, treballar en la vivenda oficial. N'hi ha unes 8.000 vivendes que s'havia dit que s'haurien, però que no s'han fet perquè no hi ha una bona. Fer un programa, una cronologia, seure's i dir, doncs si jo vull d'aquí a 365 dies tenir una vivenda, doncs fer alguna cosa programàtic, ben gestionat, perquè si tenim 620 i no 8.000 és que hi ha hagut un problema greu de gestió. Fer promeses és molt fàcil, fem la gestió correctament. També treballar en el tema de la vivenda en la participació de la gent metropolitana. Em ve molt bé això que dius de treballar per les dones immigrants. Jo coneixo moltes dones immigrants explotades, aprofitant-se de la capacitat econòmica de les persones aquí a Barcelona. Però vas al Camp Nou, vas al procés de Sofia, moltes persones al costat d'una empresa que guanya molt diners i que aconsegueix que les persones siguin esclavitzades al carrer. I no fem res, però no fem res, això no pot ser. Bé, en aquesta part final de les nostres intervencions em permetreu que comenci per l'agraïment. L'agraïment a través d'una experiència compartida amb molts de vosaltres. Tenim 40 anys de municipalisme democràtic, una part molt important dels quals ha estat doncs, pilotat per la candidatura en la qual jo estic integrada, amb la candidatura del Partit Socialista de Units per Avançar. I hem treballat en un aspecte fonamental que hem de, passi el que passi, hem d'evitar que es posi en perill, que és la cohesió social. I aquesta cohesió social l'hem garantit a través d'uns serveis assistencials públics de qualitat, evidentment sempre insuficients, però sobretot ho hem garantit a través del treball i de la complicitat amb el moviment social de la nostra ciutat i del nostre país. I a més jo parteixo d'una triple experiència, la que vaig tenir com a 20 anys de regidor de la ciutat, la que vaig tenir com a 7 anys de secretari dels serveis penitenciaris, moltes de vosaltres aquí ens hem retrobat després d'aquella etapa, inclús també amb aquesta última etapa de la meva vida política, dels 3 anys que vaig estar de director general de la policia, perquè entenien també que la política de seguretat no deixava de ser també una baula de les polítiques socials. Tot això, la gran virtut que tenim nosaltres, i que és una virtut que no tenen altres ciutats del nostre entorn, tu te'n vas per Europa i vas a les grans ciutats que els hi falta això. Això que està representat en aquesta sala i que és aquesta complicitat que ens fa que les situacions de marginació, les situacions de dificultat es superin, per una banda, amb l'aportació d'una administració sensible, però després, sobretot, amb la sensibilitat ciutadana, que és un dels patrimonis més grans que tenim com a país. Hem de garantir, ara i sempre, l'accés a serveis públics de qualitat i universals que siguin iguals. L'accés a la cultura, l'accés a l'educació, l'accés a l'habitatge, l'accés a la mobilitat, l'accés a un entorn segur com a plataforma de sortida per crear un projecte vital. I, finalment, uns serveis socials que creïn oportunitats i que superin el concepte assistencial. Sí, en aquest acte d'avui penso que s'han plantejat preguntes pertinents que ens marquen una agenda clara dels reptes que hem d'afrontar. Són reptes complexos, de l'habitatge, del turisme, dels immigrants, pobresa, desigualtats. I és clar que Barcelona sola no pot fer front a això, no? Que necessitarà la complicitat de molts d'altres, no? I Barcelona no pot viure només de bones intencions o de fer-se les preguntes correctes. Calen respostes efectives a tot això que hem anat comentant i que són problemàtiques globals, i per poder-ho fer necessitem de governs forts, solvents i que puguin oferir respostes. I Barcelona no avança ni tindrà aquestes respostes que necessita si troba governs tancats a si mateixos i que per una raó o una altra no poden tirar endavant iniciatives. I en aquest proper mandat Barcelona necessita governs que tinguin projecte de ciutat, que tinguin capacitat de dialogar, que puguin construir complicitats. Barcelona no avança ni obtindrà aquestes respostes que necessita amb un govern tancat en si mateix, perquè molts dels reptes que hem anat comentant necessiten de la integració, necessiten de la complicitat de les ciutats de l'àrea metropolitana. Pel proper mandat
necessitem un govern amb un projecte de ciutat, però també per la gran Barcelona. I Barcelona ha de tenir un projecte per liderar l'àrea metropolitana. I tampoc podem entendre Barcelona sense reconèixer-la com a capital del nostre país. No pot fer mandra allò que passi al país, ni ens podem desentendre d'allò que passi al país. I per tant, hi ha reptes que demanaran, que exigim i que demanem a la Generalitat que treballi també al costat nostre. Els propers 4 anys, en definitiva, està en joc segurament passar de fer-se preguntes o de bones intencions a un govern fort i capaç que sàpiga donar respostes i que pugui liderar l'àrea metropolitana, però també que pugui liderar el país. Bé, gràcies. Jo primer de tot us vull agrair haver pogut participar amb vosaltres en aquest espai, gràcies també a la moderadora en aquest debat. Jo crec que aquí podem tenir diferències, discrepàncies amb el model de ciutat, però jo crec que ens uneix a tots i sobretot a les entitats que avui ens acompanya la lluita contra les desigualtats. També vull agrair a les entitats que treballen dia a dia amb les persones que estan en situació de risc d'exclusió social a la nostra ciutat. I hi ha un tema que ens preocupa, que és aquest 20% de persones que estan en risc d'exclusió social. Ho parlaven avui, la necessitat d'emergència habitacional que tenim. Creiem que és molt important un pacte de ciutat amb diàleg, amb consens, en col·laboració pública i privada per fer front a aquesta emergència habitacional que tenim a la ciutat de Barcelona. I també nosaltres, des de la nostra candidatura, volem que Barcelona sigui un referent a la igualtat d'oportunitats. Això què significa? Que també hem de tenir uns serveis socials que puguin ajudar les persones quan tenen un problema. Els serveis socials tenen uns professionals que fan una magnífica feina, però que moltes vegades tenen que fer moltes tasques administratives o burocràtiques que es podrien treure. El nostre objectiu és que quan una persona vulgui fer la primera visita als serveis socials sigui durant la primera setmana. Un altre tema que també ens preocupa i que proposem és un pla de xoc per acabar amb la llista d'espera dels informes per dependència que té la nostra ciutat, que són de 8.000 persones i moltes persones grans. També creiem que és molt important treballar des dels serveis socials per lluitar contra la feminització de la pobresa i fer realitat la igualtat efectiva entre homes i dones. Creiem, a més, que les nostres polítiques socials es centraran en quatre eixos: prevenció, protecció, promoció i inclusió, que són tan importants. I creiem, a més, en unes polítiques socials que es centrin en donar ajuda i també a potenciar l'autonomia i donar les eines necessàries perquè les persones puguin desenvolupar el seu projecte de vida. En definitiva, el que nosaltres volem és situar les persones en el centre de les polítiques públiques. Bé, doncs moltíssimes gràcies per la convocatòria i per la seva atenció. Jo crec que el que és important assenyalar és que els problemes que s'han plantejat aquí aquesta tarda només tenen solució si es mira la ciutat com un tot, amb algunes respostes generals que permetin donar solucions a les coses esmentades. Nosaltres plantegem la solució de la ciutat a partir de 4 pilars o de 4 idees de fons, que són les que cal afrontar perquè tot el que hem comentat tingui solució. En primer lloc, el caràcter de ciutat de drets, de ciutat profundament democràtica, transparent i ben governada. Si la ciutat no està ben governada, res del que hem dit serà possible. En segon lloc, ciutat de justícia social. Una ciutat de justícia social ha de tenir en compte tot el que acabem d'esmentar, però hi ha d'afegir unes quantes coses. No pot ser justa una ciutat on la majoria dels joves són millennials. No pot ser justa una ciutat on les dones cobren menys que els homes. No pot ser justa una ciutat on la pobresa de la gent gran s'incrementa. Totes aquestes coses cal afrontar-les de manera i amb ganes de resoldre. Però tampoc una ciutat que vol ser justa es pot construir si no és pròspera. Per tant, qui parla d'igualtat i de justícia, qui parla de prosperitat, no ens està donant una solució. La ciutat ha de ser pròspera, és a dir, ha de crear riquesa que es pugui repartir. I aquesta riquesa vol dir coses com les que també hem discutit aquí. No es pot menys tenir determinats sectors, se'ls ha de treballar, se'ls ha de gestionar bé i se n'han de posar de nous. Avui he estat dinant amb un bon grup de científics, tots reivindiquen el mateix. Barcelona com líder en recerca biomèdica i totes aquestes coses que sabeu que la ciutat ha fet, està fent un progrés notable al llarg d'aquests últims anys. Cal, perquè no tinc temps, cal fer una ciutat pròspera. I en darrer terme cal fer una ciutat benestant. I una ciutat benestant és una ciutat que resol tots els problemes que avui per avui té més aguts. El problema més agut de la ciutat és l'habitatge, però també té un altre problema molt agut. I també té un altre problema molt agut, que és la mobilitat. Les voreres són pels pietons. Si ens posem d'acord definitivament que les voreres són pels vianants.
Bé, aquest tipus de coses són les que cal afrontar de manera integral. Només així donarem solució a les qüestions avui esmentades. Bon govern, justícia, prosperitat i solució a aquelles coses que avui són profundament agudes a la ciutat. Algunes venen de lluny, altres han crescut allà. Molt bé, doncs una, en principi una ciutat diguem-ne que es vulgui ser pròspera, global, potent, etc. No ho serà si és desigual. La desigualtat s'ha demostrat científicament, a més, en moltíssims estudis, que el que fa, provoca, és problemes de creixement. No és contrària a la... O sigui, no és gràcies a la desigualtat que les ciutats són més pròsperes, sinó les ciutats són més pròsperes com menys desigualtat tenen. Aquest és un element central. L'estratègia d'inclusió i de reducció de les desigualtats de Barcelona, que va iniciar-se fa molts anys amb el Ricard Gomà, va seguir amb l'Àngel Miret i que segueix ara, seguit ara amb la Laia Ortiz, jo crec que és una estratègia de molta feina, però que el que fa és coordinar i articular 700 entitats de l'àmbit social amb l'Ajuntament. I aquesta és una estratègia que hem de seguir, hem de reforçar. El programa Vincom i el programa Elabora són dos exemples d'aquest tipus de feina que s'ha de fer. Segon missatge, no podrem avançar si continuem tenint una mirada a les polítiques socials com les del final de canonada. Hem de treballar amb economia social, amb economia solidària, hem de millorar els elements de contracte, hem de reduir la precarietat, perquè si no, no serem capaços de treure tanta aigua del pou si ens la posen amb una canonada de dos pams. Per tant, o treballem amb l'origen de l'exclusió, o si no serem incapaços de respondre només amb polítiques socials. Tercer missatge, hem de canviar el sistema d'ajuda i de suport a les persones grans. No pot ser que no tinguem un sistema sociosanitari potent. En aquests moments, el 20% de la població de Catalunya, en aquest 20% s'inverteix el 80% de la despesa de salut. En molts casos aquestes persones són cròniques, no es curaran. Hem de construir un sistema sociosanitari que permeti abordar aquest tema d'una manera més global. Barcelona no té competències sobre això, però té incompetències. Té un consorci de salut, té un consorci de serveis socials, té un consorci d'educació. Nosaltres ens comprometem a abordar aquests temes com temes centrals dels propers anys. Moltes gràcies. Doncs hem acabat. Aixeca la mà, però m'han dit que no podem acceptar preguntes. Res, no us heu pogut interpel·lar entre vosaltres, però ho podreu fer durant aquestes 3 setmanes de campanya. O sigui que... No ha sigut molt fàcil. Ho podreu fer durant aquestes 3 setmanes i de llarg. Res, agrair molt a les entitats que heu participat en aquest acte, als candidats i a les persones que heu vingut a participar últim dilluns dels drets humans i sobretot a les entitats organitzadores per la feina d'avui i de tots aquests dies. Moltes gràcies.